Molt bé. Bé, ha arribat el moment de l'interrogatori. Després d'un judici, deu ser, normalment és a l'inrevés, no? Però aquí, mira, ho fem així. I aquest apartat, que juntament amb la taula de novetats, tecles i lletres, que l'ha conduït magistralment la Mònica Socias, i la lectura dramatitzada, que també n'hem abusat d'ella, i l'ha llegit extraordinàriament, les vam endegar l'any passat, aquests 3 apartats, amb la voluntat que cada any es repetís. Per tant, ha arribat el moment de l'interrogatori. Ho sento, Rosa, t'ha tocat? T'ha tocat? I és un privilegi que avui ens acompanyi l'escriptora Rosa Ribas. A més, ella és culpable o responsable d'una cosa, i és la responsable que aquesta 5a edició el tema central sigui la família. Per aquí hi ha la comissària del Festival Premià del Mal, que després l'escoltarem presentant la seva novel·la, que és la Susana Hernández, i la va convidar al Festival de Premià del Mal. I jo, de lluny, ella sense saber-ne res, me la mirava. I estava parlant ella i me la mirava. I em venia al cap la família. Jo mirava la Rosa Ribas i em venia al cap la família. Esclar que sí, perquè ella té una nissaga, ja veieu que tot va trenat. Màfia, vincles familiars, després tindrem crims familiars reals o de ficció, però ara volem família de detectius, tu, per què no? També família de detectius, els Hernández i Hernández. Els Hernández i Hernández. Jo ara presentaré com cal, gràcies Rosa, sobretot gràcies perquè, no saps, és un interrogatori, L'any passat a la Margarida Ritzeta deien que igual li posaven manilles. A mi se'm corre aquest any que com tenim aquest equipàs de llum i so, un 3è grau amb la llum, si no respon li podem fer... No farem patir. És broma. Bé, la Rosa Ribas va néixer al Prat de Llobregat. Si m'equivoco, em corregeixes, sense cap mena de problema. Va estudiar Filologia Hispànica a la Universitat de Barcelona l'any 1991 i se'n va anar a Alemanya i allà hi va escriure molt. De moment vaig bé, oi? Molt bé. Un dels personatges que va crear va ser la comissària i aquí ja sabeu, els que hi sou, que en veig molts, del club de lectura, el meu anglès o alemany, no sé, és horrorós. Cornelia Weber? Cornelia Weber Tejedor. Weber, ja ho sabia, jo aviso. Que ha protagonitzat diversos llibres, la qual ha tingut un gran èxit a Alemanya i en les seves següents novel·les escrites conjuntament amb la Sabine Hoffman, i també va crear el personatge de la reportera Anna Martí, i ha estat distingida en diversos premis tan importants com el Premi d'Honor Cartagena Negra 2025, el Premi Letras del Mediterráneo 2017, el Premi Ciutat del Prat 2015, el Premi València Negra a la millor novel·la 2017, el Premi Brigada 21 2008 i el 5è Certamen Internacional de Relatos del Festival de Cine de Huesca del 2006. Déu-n'hi-do. Quan a la nissaga dels detectius, aquí hem portat, us he de dir que són 4 llibres i que n'hi han traduïts al català els 2 primers. Esperem que l'editorial s'hi animi, que sí? Els hem portat, els amics i companys llibreters de la llibreria El Soterrani els tenen aquí, enganxen, tenim els 2 primers i a més són autoconclusius, vull dir que es poden comprar perfectament, sense deixar-te amb la intriga. Molt bé, doncs quan el tema dels detectius, el format de l'interrogatori, ja ho sabeu, és que a la meitat de l'activitat jo li faré una bateria de preguntes i no la deixaré pensar. Així sabrem, ens acostarem realment a la teva ment. Però de moment... Així no la veig. Exacte. Però de moment parlarem, i paga molt la pena, d'aquestes 2 novel·les o tota la nissaga. El primer de tot,
el que em crida l'atenció, el que et vull preguntar és com et va sorgir la idea d'escriure sobre aquesta família de detectius? Després ja veurem que són molt peculiars, però allò de dir, després de tot el que has escrit, tot el que t'he llegit en diferents registres, se t'acut dir, vaig escriure sobre una família de detectius, amb lo difícil que és. Bé, doncs, primer, moltes gràcies per convidar-me i moltes gràcies per les facilitats que m'heu posat per desplaçar-me, per arribar fins aquí i també per la calidesa enorme que estic vivint tot aquest dia, que és un plaer enorme estar aquí. I encara que m'interrogaràs, abans que m'interroguis et dono les gràcies, perquè igual després me'n vaig corrents, a veure què em fas. I res, la idea té molt a veure amb el tema d'aquestes jornades, perquè em van convidar una vegada a unes jornades a la Universitat de Barcelona que es deien La família, però en italià, i era sobre el tema de la família a la novel·la negra, perquè es parlava de la poca presència que la família té a la novel·la negra tradicional, la més clàssica, on els detectius són com molt individuals, no tenen família, no els hi coneixem més potser que són potser separats, etc., però que no hi ha família. I com a poc, a mesura que el detectiu s'ha fet més humà, ha entrat el tema familiar, perquè sense un context familiar no s'entén un personatge. I em van convidar precisament per parlar de la Cornelia Veva, perquè és una detectiu on la mare i el pare tenen un pes important, perquè és filla d'emigrants, etc. I aleshores em va quedar aquest tema al cap. I després un dia vaig pensar, home, has escrit ja algunes coses, potser és el moment de tocar un tema que per mi és molt important, que és el tema de la família. I va ser com un encadenament de pensaments. I a la primera novel·la d'Un afer massa familiar rememoro al final com va passar això, que va ser una conversa caminant, passejant amb el meu marit per Frankfurt, que és on vaig viure molts anys, que li vaig dir, escolta, és que a mi m'agradaria molt escriure una sèrie on els protagonistes siguin una família. I de cop la paraula família per mi va venir immediatament associada a secrets de família. Les coses que tots sabem a les famílies però que no ens diem. I el següent pas ja va ser, també perquè havia escrit novel·la negra, família de detectius. I un següent pas ja va ser, i el cervell de l'agència està a l'ombra. És l'única que no és detectiu, que és la mare. I així es van encadenant, la Lola, es van encadenant, pam, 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 i això va ser, recordo, on vam començar a parlar i a quin semàfor ens vam parar, i allà ja tenia les 4 idees principals. Caram, la ment dels escriptors, Però és les idees parlant. O sigui, jo crec que per això és tan important i per això són tan maques aquestes trobades, perquè una cosa és quan tu estàs pensant, diguem, en sec, tu estàs pensant, i de cop li expliques a algú la idea i el teu cap, mentre parles, l'està construint. I molt sovint passa així, et trobes amb els companys i un et diu no, jo és que estic donant-li voltes al tema de no sé què, i mentre tu estàs explicant, tu ja li veus als ulls que està escrivint la novel·la al seu cap, o que com a mínim s'està creant alguna cosa, perquè és el parlar, és quan ho verbalitzes, quan te n'adones de si ho tens o no ho tens. I així a vegades neixen les coses, i així va ser. L'input va ser Barcelona, una conversa, i de cop dius, i de poc a poc vas pensant, família de detectius, el cervell està a l'ombra, quina constel·lació familiar vull? Doncs clar, vull una generació central, uns fills, però també vull una família amb totes les ramificacions. I així, pam, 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 no saps com i t'has ficat. Sí, Cat, és fascinant, és fascinant. Jo t'he sentit dir a les entrevistes que et consideres una autora més de personatge que de trama i la meva percepció llegint-te és aquesta. I estàs d'acord, no? Sí. Anem a parlar una miqueta dels personatges, d'Un afer massa familiar i Els bons fills, que són les 2 novel·les que tenim aquí amb nosaltres. Anem a parlar dels personatges. Bé, com deia, volia una família amb diferents generacions. Aleshores vaig pensar, si és una agència de detectius, posem que la generació, el fundador de l'agència, que és el pare, que es diu Mateo Hernández, doncs és un home que està al principi de la sèrie, al final dels 50, casat amb Lola, que no és detectiu, però que és una dona intel·ligentíssima, però amb una ment una mica
trencada, amb una malaltia mental, amb problemes d'alcoholisme, però segueix sent una dona molt intel·ligent i que en els seus bons moments, amb la informació que va agafant del pare i dels fills que ara us presento, ella a vegades els dona una clau, perquè la seva forma de veure el món és tan negra que al final acaba encertant. I després vaig pensar una generació dels fills, a finals dels 20, amb 30 anys, que són Nora, que a la primera novel·la no hi és. És una filla que ha desaparegut i que no la poden trobar. I ells són uns detectius que són detectius de barri, s'ha de pensar. Són detectius i a més com detectius només hi poden investigar determinats temes, però que sempre presumeixen que tenen 100% d'èxit en cerca de persones desaparegudes, però en canvi són incapaços de trobar la seva filla, pel fet que la filla és detectiu, és la millor de tots i sap com amagar-se. Al mig tenim en Marc, que és el fill mitjà amb tots els problemes que a vegades tenen els fills mitjans com una mica esborrats, i tenim la filla petita, que és Amàlia, que és, diguem, la més pragmàtica, la més sensata de tota la família, i tots ells estan investigant un cas que els obliguen a fer, però no deixen de perdre de vista que no fa mesos que no saben on està la filla gran, si és viva, si és morta, i per què no la veuen, com és que ha desaparegut, on està aquesta filla? I aquest és el misteri que mou un afer massa familiar. I després al voltant vaig pensar, clar, una família té avis, té tiets, té cosins, té veïns, i és crear tot un univers familiar que és el que a mi m'agrada. La trama és molt interessant, però la trama en realitat és la part més fàcil. La trama és un esquema, és una història que tu portes endavant, però perquè la trama t'interessi i perquè la trama li interessi als lectors, ha d'estar encarnada en persones, en personatges que tu experimentis i sentis com persones, perquè el que ens interessa a nosaltres, a la gent, són les persones. I les històries ens interessen pels protagonistes. I si pensem en la literatura i pensem, a veure, nosaltres quan recordem, què recordem? Recordem Anna Karenina, recordem a Madame Bovary, recordem a Alonso Quijano, recordem els personatges. Ens interessen els personatges, perquè són persones. Aleshores, jo soc autora de personatges als que dono uns motius per fer coses, i això són les trames. Però si no tinc personatges persona, no té sentit. Aleshores, necessito creure que estic treballant i movent persones, i aleshores sí que puc funcionar. Sí que m'agrada escriure quan ja els tinc al cap i els veig fent coses, però no una trama per una trama. Això m'avorreix molt. Clar, i a més, quan ho llegeixes es percep, són personatges molt rics, amb moltes contradiccions, i, per exemple, la Lola, el Mateu i la Lola, els pares, diguéssim, és un matrimoni de contrastos, perquè el Mateu té com un passat molt fosc i la Lola és descendent d'indians. Vull dir, és brutal, és com una bomba de rellotgeria, mai millor dit, no? Clar, tens la Lola que ve d'una casa bona, casa d'indians, però que vinguts a menys, perquè és el típic, sempre hi ha la primera generació que fa els calés, la segona que els augmenta i la tercera que se'ls fon, i ella és la quarta, ja no li queda res. Però li queda el prestigi al barri. I el Mateu és un quinqui, era un quinqui que es va criar a les barraques de Barcelona, però els pares eren uns treballadors que van sortir endavant i que van tirar els fills endavant, van aixecar el Mateu amb unes tècniques una mica brutals, però el van tirar endavant, i aleshores són al carrer, Mateu és al carrer i Lola és l'intel·lecte. Estan junts i és una parella, sí, és una parella que està destinada a l'explosió, però que s'estimen tant i es necessiten tant que acaben funcionant bé. A la seva manera, és que és una manera molt peculiar, la que tenen de cuidar-se l'un a l'altre, sobretot Mateu cuidant a Lola, però que no pot viure sense ella, i també per això la cuida. I no pot pensar sense ella. Aleshores, era aquesta... Jo volia que fos una d'aquestes parelles, una família on tu notes que s'estimen molt, però és que alhora al mateix temps es fan la vida impossible, però en el fons és que totes les famílies són així, que a vegades, me'n recordo un dia que estava a València a una entrevista i em diu un periodista, home, sí, la teva família és una família molt disfuncional,
I jo no vaig obrir la boca que el periodista diu, bé, disfuncional, normal, com totes. Dic, home, clar, és que totes les famílies són rares, totes. Que tu mires un personatge i dius, i quan jo a vegades expliques, a totes les famílies hi ha aquell parent del que no es parla gaire, però que és el raro. No, tu ja saps, l'oncle no sé què, tu ja sabem com és l'oncle. I quan tu dius això, veus a la cara de tothom, dius, si no és l'oncle és la tieta o és el iaio, però tothom té el raro, tothom té el complicat, tothom té el que no saben on és. I vas dient coses que semblen raríssimes i tu veus a la cara del públic que tothom està pensant en algú en aquell moment. Això vol dir que tan raros no són, és el que passa a totes les famílies. I això és el que jo volia una família que sigui tan rara com totes les famílies. Són potser una mica més aquests, però són tan raros com totes les famílies. La família normal no existeix. La família, a veure... Família perfecta, no? Aquella família són aquells psicòpates que tu veus que venen de comprar iogurts i estan feliços, perquè te presenta la família feliç, van amb un cistellet, han comprat iogurts i estan tots contentíssims perquè han comprat iogurt d'oferta, estan tronats. Estan tronats. Si la felicitat d'una família és que han comprat ofertes de iogurt o una ensaladilla russa de no sé on, això no pot ser normal, que la felicitat... I els veus entrar així, és que recordo els anuncis, no? I un anunci alemany que arribava a la família amb els iogurts i el cistellet i tu pensaves, això és el vostre cap de setmana? Comprar iogurts d'oferta? Esteu molt malament, no? Aleshores dius, la família normal ideal, aquests nens que estan allà menjant feliços, que a més masteguen amb la boca tancada, això no existeix. És veritat. I realment en els teus llibres, si destaca alguna cosa, una mica el que ja comentaves, no és precisament la trama, però ja veureu per què, sinó són aquests vincles familiars, com poues dins dels vincles familiars i aquests secrets que deies, que sempre hi ha un familiar que de ningú, o sigui, ningú de la família en parla, però aquests secrets se saben, no se sap per què. Igual hi ha un familiar que havia estat alcohòlic, ningú en parla perquè és una cosa lletja, però tothom, d'alguna manera, ja en sap, sense que t'ho hagin dit explícitament, que aquell familiar era alcohòlic. Doncs aquests secrets familiars que també n'hi ha a Hernández i Hernández i són molt presents. I penso que és el més valuós, aquests vincles, com els trenes d'alguna manera. I per què dèiem que la trama no està el focus tan important? I és que jo penso que és l'originalitat que té que tu hagis fet aquestes novel·les basades en casos de barri. Clar, nosaltres tenim en l'imaginari, veritat, l'arquetip del detectiu a l'ús, aquell alcohòlic que li colpegen, que és divorciat o no és divorciat o que la fem fatal que tal, i tu fas una família que, a més, si no és de Sants o del barri de per allà, és del costat. I per tant això és molt peculiar, és molt valuós. Però en el fons jo crec que és molt realista, perquè clar, sortim del tòpic del detectiu, que ens ha marcat és el detectiu de la novel·la del Hard Boiled nord-americà, i clar, és un detectiu, un personatge molt peculiar, amb la seva gabardina, tot això, està molt bé als anys 50 a Los Angeles, però no actualment. Els detectius tenen unes funcions i unes possibilitats bastant limitades. Els detectius no poden investigar delictes, perquè a la que hi ha un delicte ho han de passar a la policia. Els detectius fan una feina molt, no sé com dir, alguns dirien fins i tot cutre, perquè el detectiu que pot investigar? Doncs algú que ha desaparegut, infidelitats, on va el nen quan et diu que va, jo què sé, al teatre i no hi va, què ha passat, una baixa laboral, una falsa baixa laboral. En el fons, el detectiu s'enfronta a la petita delinqüència o a la delinqüència que ens toca a nosaltres. És el que podem fer nosaltres. Però després, clar, que hi ha grans agències internacionals que investiguen espionatge industrial i coses per l'estil, però els meus són detectius de barri. Treballen a Sant Andreu i treballen les coses que li passa a la gent. Aleshores et posen en contacte amb la nostra petita misèria quotidiana.
que no deixa de ser la mateixa misèria que si tu la fas més gran és la misèria de les grans corrupcions. És la petita corrupció, és la factura en negre. La factura en negre no deixa de ser la versió petitona de no pagar impostos de les grans empreses. És que en el fons és el mateix. I per això tenen aquesta visió desencantada del món, perquè no cal que vegis el pitjor. Veus que tots tenim aquestes cosetes que no volem que la gent sàpiga i ells el que tenen és que saben el que la gent vol amagar. El que a vegades no saben és el que passa a casa seva, però saben el que la gent... Per això el Mateo surt pel barri i quan veu gent va pensant, sí, mira, aquest és el que es pensa que el seu marit no sé què, però tal i tal. Ell ho sap tot de tothom, perquè és molt de barri. Sant Andreu és un barri de Barcelona, però és un poble. Mira, aquest és el que la dona l'enganya amb no sé què, aquesta és la que diu que fa no sé què, però que... I ell va repassant les seves fitxes mentals del barri, perquè ho sap tot de tothom. I això és el detectiu de barri. Exacte, exacte. Jo tinc moltes preguntes, perquè ja veieu, a més el to de veu, també. Jo soc més cridanera, però, veus, d'alguna manera he agafat el teu to de veu i tot, és que és un luxe parlar amb tu, Rosa. Tinc l'Antonio que em diu 5 minuts i l'Antonio mana. Exacte. Com faig en 5 minuts un interrogatori? Com faig? Si vols marxo, No, queda't. Jo tenia una darrera pregunta, però no la farem perquè faré l'interrogatori i la deixo en l'aire pel coquet. Abans dèiem que havíem de deixar el coquet per comprar els llibres i llegir-los. Doncs la darrera pregunta era com es pot ser infidel a un investigador privat sense que t'enxampi? O podríem dir que a Cal Ferrer ganivet de fusta? No em responguis. No em responguis. No respondré. Agafa aire. Agafa aire. Vinga, queden 5 minuts. Ai, Déu meu. Escrius al matí, tarda o vespre? Matí i tarda. A l'ordinador o a mà? A mà i a llapis. Personatges o trama? Personatges. Escaleta o guió? Res, guionet, 4 línies. Personatge d'un llibre teu amb qui soparies? Amb la detective miope, la Irene Ricard. Aquesta és difícil, Aquesta jo sé que és difícil. Publicar per sempre amb un pseudònim o no escriure mai més? Mira els escriptors, estan fent olla. Publicar per sempre amb un pseudònim o no escriure mai? Jo publicar, el cas, no escriure mai més, mai. I fins i tot no publicar, però escriure sempre. Clar. Reclusió produint o promoció? Reclusió produint. I promoció, tot m'agrada, és que a mi m'agrada tot. Paper o e-book? Paper. Vi o cervesa? Vi o cervesa? Cervesa, ja ho has vist avui. Sí, l'he vist molt bé. Aquesta ja me l'has respost i a més és famosa en ella, és una cosa famosa d'ella. Bolígraf o llapis? Llapis, sempre. Té la teva col·lecció de llapis, sisplau. Blau o vermell? Blau o vermell? Vermell. Esquerra o dreta? Esquerra, soc esquerrana. Mar o muntanya? Muntanya. Un escriptor? Un escriptor. Doncs mira, per dir-ne un, en diré 2. John Irving, que m'agrada molt, i el Tony Hill, que està aquí. Ha vingut per això, és que després em pega. Un llibre? Hi ha un llibre que a mi m'agrada moltíssim, que és d'un escriptor txec, que es diu Bohumil Hrabal, que es diu Jo que vaig servir al rei d'Anglaterra. És un dels meus llibres preferits. És bellíssim i us el recomano. Hem de notar això, És un llibre que si us agrada que us expliquin històries, és com si tinguéssiu l'escriptor aquí a l'orella i us l'estés explicant a vosaltres. És una narració, sabeu aquesta narració centreeuropea que t'expliquen i que se'n van per aquí i per allà, però tu dius, m'és igual. I quan arribes al final dius, vull 100 pàgines més, tornem a començar. Pots tornar a repetir el títol? Sí, es diu Jo que he servit al rei d'Anglaterra. I l'autor es diu Bohumil, escrit B-O-H, humil, no? Hrabal, H-R-A-B-A-L, això. És que és difícil, però és un llibre preciós. És un llibre preciós, és
és pura narració. És un gran plaer llegir aquest llibre. Rosa, una cançó. Una cançó, això és que és difícil. A mi hi ha una cançó, però no és una cançó, és una cançó del petit llibre d'Anna Magdalena Bach, que es diu Bist du bei mir, estàs amb mi. I és una preciositat, no? Bist du bei mir, gehe ich mit Freude zum Sterben. I és una preciositat, diu, si estàs al meu costat, em vaig feliç a morir. Has posat llum, després de tanta cosa fosca, però encara seguim. Un quadre. Un quadre, El gos dormint sobre la neu, de Franz Marc, que està al Museu Umstedel de Frankfurt. És el meu quadre preferit. Una pel·lícula. Una pel·lícula, potser jo diria en aquest moment, Big Fish, de Tim Burton. Ara sabràs per què he posat aquesta pregunta, que l'any passat no hi era. Enterraments o naixements? I si compreu els llibres ja sabreu per què ho pregunto. Enterraments o naixements? Home, enterraments. Heu de comprar els llibres i llegir-los. No puc dir una altra cosa. Enterraments, sempre. Sempre. Un lloc on perdre't. Un lloc on perdre'm, doncs jo em puc perdre a qualsevol lloc, tinc una orientació pèssima. O sigui, em puc perdre al meu barri, no? Però vaja, si m'hagués de perdre a algun lloc, m'encantaria perdre'm... No ho sé, no, i em perdo sempre, no vull perdre'm enlloc més ja. A tots els llocs. A tot arreu. Un lloc del qual fugir. Un lloc del qual fugir... Qualsevol lloc on no tinguem llibertats, on no tinguem la possibilitat de ser nosaltres mateixos. Vinga, va, que estàs arribant a la darrera pregunta. No t'has bloquejat a cap, I en què estàs treballant ara? Ui, aquesta de vegades no ens agrada que ens la facin, però va. Bé, ara estic començant un projecte nou, perquè al setembre tinc novel·la nova, que això vol dir que està acabada, entregada, maquetada i tal, i ara estic escrivint, pensant i llegint molt per un petit assaig que vull escriure sobre el que significa, perquè ha sigut part de la meva vida, viure entre llengües. És a dir, partint del bilingüisme català-castellà, després viure 30 anys en alemany i com això influeix i marca la teva forma de pensar, d'escriure, d'estar al món. I això és el que estic ara llegint i a més és un treball meravellós perquè hi ha llibres bellíssims sobre el tema, aleshores estic entusiasmada. No sé si al final no escric res, és igual, perquè tot el que estic llegint ja em val la pena. Que interessant. Sabeu què? Li estic mirant als ulls quan ella diu que algú et diu una idea i que l'està escrivint al llibre i ella l'està escrivint ara. Gràcies per respondre a aquest interrogatori, per no esquivar les preguntes i per deixar-nos llegir-te la ment. T'hem de dir que encara que hagi superat l'interrogatori, et retenim, sense manilles, sense llums, de tercer grau, perquè volem gaudir encara de tu al màxim i és perquè t'acompanyarem a la taula de signatures i estic convençuda que et farem treballar de valent. Moltíssimes gràcies, Rosa. Gràcies.